nascut en un poble, en un ball de llibertat. Nascut en el poble de Crist, marcat en el blau de l'esperit, un poble que dona la fe. Ens hem aplegat, germans i germanes, per celebrar l'Eucaristia, el memorial de la mort i resurrecció de Jesucrist, que va convertir a la nostra santa, Santa Teresa de Jesús. Us lloem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies. Sou més gran vos que no pas ell? Jesús li respongué: l'aigua que jo li donaré es convertirà en una font que brollarà sempre dintre d'ell per donar-li vida eterna. Ens hem reunit a la Basílica de la Sagrada Família per inaugurar a Catalunya el 5è centenari del naixement de Santa Teresa de Jesús. La Santa d'Àvila és una figura polièdrica, amb moltes facetes. Mestra d'oració, gran escriptora, doctora de l'Església, fundadora i reformadora del Carmel. Teresa escrivia: si els prelats són sants, també ho seran els súbdits. Pels membres de les diverses famílies carmelitanes i teresianes. Per tots els qui segueixen l'exemple i mestratge de Teresa de Jesús. Per tots nosaltres, reunits aquí, a la Basílica de la Sagrada Família, per inaugurar el 5è centenari del naixement de Santa Teresa. Escolteu les nostres pregàries i concediu al poble que us suplica de seguir aquell camí de perfecció que mostràreu a Santa Teresa de Jesús. Si padecer con amor